La ratafia és una beguda singular, patrimoni quasi exclusiu de la Catalunya vella. Avui dia es continua fent en algunes cases, però els fabricants comercials s'han agrupat sota la denominació de qualitat ratafia catalana i l'han convertit en una beguda apreciada i exportable. Tàpies variades, tàpies variades, parlarem del bon menjar. Tàpies variades, amb el Pere Tàpies en podem parlar. Doncs sí, en parlem. Bon dia, bona hora, aquí amb la Tatiana, amb tots vosaltres, i amb la Yolanda Bustos. Yolanda Bustos, bon dia, bona hora. Bon dia. Benvinguda aquí, al Tàpies Variades. Gràcies. Diem que és la responsable de la cuina de La Calèndula. Sí. Restaurant situat a la ciutat de... Girona. La ciutat de Girona, no? I és una gran especialista sobretot aquest món de les herbes... Sí, perquè estem envoltats de muntanyes que ens proveeixen de moltes herbes, sí. Quan diem ratafia, digue'm 4 o 3 coses bàsiques d'una ratafia. Bueno, primer de tot l'alcohol o l'anís, i llavors doncs el que serien les anous verdes. Les anous verdes és l'ingredient principal, que s'han d'aixafar al morter abans de fer la ratafia. Les anous verdes, l'alcohol o l'esperit de vi. Sí, i llavors doncs hem de combinar entre espècies i herba fresca. Que aquí sí que hi ha material sensible, molt. Aquí. Doncs molt bé. Doncs vinga, va, també us demanem a tots vosaltres que ens expliqueu on heu pres aquella bona ratafia, o si vosaltres feu alguna curiositat amb la ratafia, allò la personalitzeu d'alguna manera, ens podeu explicar tot el que vulgueu sobre la ratafia a través de les 3 vies de comunicació que tenim cada cap de setmana amb vosaltres. Ja sabeu, el telèfon del directe 93 201 7474, 93 201 7474, el correu electrònic suplement@catradio.cat i, evidentment, deixar el vostre comentari a la pàgina del Facebook. És molt senzill, facebook.com/El Suplement. Entre tots els que participeu fins a la 1 del migdia sortejarem un xec regal spa al Berga Resort. Portem dins de la garrafa un licor molt especial, una beguda de la terra que en el món no té igual. Tots es moren per tastar-la i descobrir-ne el potencial, perquè es veu que una de bona té efectes medicinals. Hem de collir-ne les herbes allà pels vols de Sant Joan, aiguardent i nous verdes de la mescla l'essencial, esperança-la i serena per deixar-la reposar. Passada una quarantena ja la podrem degustar. La ratafia, La ratafia, Yolanda. Que bona. Escolta, una cosa a veure, aviam. Anem per la ratafia. Hem dit que la base és aquestes coses que tu has dit de l'alcohol, de la neu moscava... Les nous verdes, sí, les tendres que es collen ara. I llavors entràvem ja en un apartat increïble d'herbes i de... i fruits del bosc, vull dir que després es tracta de personalitzar-la. Hi ha ratafies que porten més de 100 herbes i algunes doncs, que en posen 3 o 4 més a part de les anous verdes. Llavors, doncs, clar, una miqueta depèn de cada poble, doncs, i cada persona, cada família, perquè a més són receptes que han passat d'una generació a l'altra, i clar, i llavors doncs, i totes són diferents, inclús tot i fer-les amb les mateixes herbes, a cada persona li queda diferent també. Vull dir que hi ha d'haver-hi doncs, una altra màgia, no? A més, doncs, perquè això passi. Pot ser que per la zona de Barcelona en bevem poca de ratafia o no? Doncs jo, precisament, els clients que tinc que em venen a la calèndula, doncs tots em demanen la meva ratafia. Clar, això venen fins allà, perquè aquí no sé si deu ser molt fàcil. Això és el que jo em penso que per aquí a Barcelona això no... No és tan habitual. És més de zones, sobretot la Garrotxa, és un gran lloc on es fa grans ratafies. La Catalunya vella, sobretot. La Catalunya vella, poder ser, sí. Però curiosa, Però hem dit, aiguardent, espècies, herbes, flors, baies, fruits, llavors, arrels... Aquí. Clar, tot val... Bueno, hem de mirar que no siguin que les herbes que no siguin verinoses, això és el primer, no? També, tot i que hi ha algunes que tenen certa toxicitat que estan admeses també a la ratafia. El que dius ara. Sí, exacte. Vull dir, per exemple, la ginesta, la flor de ginesta doncs, té certa toxicitat i hi ha gent que li posa la ratafia, però perquè doncs, antigament doncs, tota la família li havia anat posant i no passa res, no? Però sí que ens hem d'assegurar doncs, que siguin les herbes, doncs, que totes tinguin propietats
medicinals, a més, que sigui digestives, no? Vull dir que totes amb les que normalment ens faríem una infusió, vaja. Sí, jo crec que l'interessant que ha dit ara és que primer tenia aquesta intencionalitat medicinal. Jo. Sí. Fins i tot perquè poder pair bé. I després, a poc, passa a ser ja un element que entra dintre els àpats, perquè podem parlar, i en parlarem, que la ratafia no només es veu, també serveix per cuinar. Per cuinar. Sí. Doncs sí, era una beguda que era doncs, del bisbat, del tema monacal, tot això, vull dir que, i ara a poc doncs, va passar doncs, una miqueta al gaudir de la taula, no?, després. Mireu, i ara, perquè la gent faci una mica de boca, la Iolanda ens ha portat aquí una recepta de ratafia seva, que fas tu. Sí. I així ara ràpid diré que hi ha regaleixes, ginebró, fulls de murta, canyella, espígol, camamilla, llimona, taronja, flors de malva, flors de saüc, rementerola, què és la rementerola? La rementerola és la calamenta, diguéssim, la satoreja, que ara està precisament començant a florir i té un gust molt mentolat. I, bueno, creix silvestre, Però aquí fa la sensació, com tu deies, que s'hi pot posar gairebé de tot. Sí, bueno, són tot d'herbes que es fan servir per medicines, que clar, abans aquesta beguda hi posaven, mira, ara per Sant Joan, que és quan les herbes tenen aquesta màgia i que tenen tantes propietats, agafarem totes les herbes, les que tenen totes que curen, la que va pel mal de panxa, la que va bé pel constipat, la que va bé, i tot ho posaven allà dintre, i era com una beguda d'aquelles per tot l'any, per prendre si tenies qualsevol cosa. És l'origen. La Cristina, a través del Facebook, ens diu que li encanta la ratafia Rosset de tota la vida. Després d'un bon sopar és el millor per fer pair. Diu que és un bon senyal que ets un bon català, perquè surts de Catalunya i ningú la coneix, la ratafia. I ara dèiem, Cristina, que aquí a Catalunya també hi ha gent que és una tastat mai. Però tu com te la prendries al final de l'àpat, com ella? Jo al final de l'àpat me la prendria fresqueta amb una copeta petita, doncs això, de gustar-la bé. Hi ha gent que la pren amb gel i gent, amb freda. Tenim una tocada a la Carme. Bon dia, bona hora, Carme. Hola, bon dia. A tu t'agrada la ratafia? Molt. I com te la prens, la ratafia? Doncs mira, els caps de setmana, jo particularment a l'hivern fresqueta, sempre fresca. Però jo a l'estiu m'hi poso un cubito. Amb un glaçó? Amb un glaçonet? Un glaçonet, això mateix. Molt bé. Tu te la fas, la ratafia? No. La compres feta? Hi ha un celler molt maco aquí, i sempre en tenen, perquè, a vegades no en tenen, però això t'he dit que es ven, que a vegades l'anem a comprar i diu, encara no ha arribat, per tant, han de tornar un altre dia, vull dir que... Carme, tu l'utilitzes a la cuina, cuines amb ratafia? No, la cuina no. És molt cara per cuinar. Copeta i prou, Sí, a la cuina, un ranci o dir blanc bo. Molt bé. Sí. Molt bé, guapa, gràcies per la trucada, Gràcies, Carme, adéu-siau. Adéu. Iolanda, la Carme ens deia que és cara. Depèn de lo que hi posa. Clar, evidentment no hi posem la mateixa quantitat de ratafia amb un rostit que hi posaríem, per exemple, de vi, no? Sempre posem una mica menys perquè, a més és molt concentrada, no? Però, per exemple, en totes aquelles elaboracions culinàries on hi apareix el Pedro Ximénez, no? Sí, per exemple. Substituïm el Pedro Ximénez i posem la ratafia, no? Aquesta és bona. Vull dir que és una idea on llavors tens totes aquests aromes nostres, no? Seguim per la via telefònica. Manel, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Hola, Manel, què tal? Que nosaltres en fem de ratafia. Escolta'm, que en el Museu de Cardedeu fa uns tallers de ratafia, de curs d'estiu, de curs d'hivern al seu temps. Atenció, que això... És una passada. Manel, que reverbera. Ja està tret. En teniu alguna, vosaltres, així de personal, allò de dir, mira, aquest és el nostre clàssic? Bé, a Cardedeu fan la ratafia de la iaia Maria. Sí? No coneixies aquesta, No. La ratafia de la iaia Maria, sí, que sigues. Sí, que aquesta ara no tinc el full al davant, però el que es fa és que es fa amb 2 tongades. Es deixa barrejar totes les herbes, després es reserven, n'hi falten 2, i després se n'hi posen 2 més. I es torna a barrejar, i es menja el que es veu, diguem, al cap de l'any aproximadament. També fem un vi de nous, que hi canten els àngels. I aquest any van de fer un vi de maduixes, l'estem fent, de fet. Ara mateix a casa hi ha 5 pots, 5 o 4? 5 pots de coses, preparant-se. El vi de nous, el vi de maduixes, les 2 ratafies, i el licor de kiwi. Molt bé, doncs escolta... I això ens ho ensenyen. Ja ho saps fer i vas allà perquè coneixes a la gent. Però està molt bé aquest taller que fan al Museu de Cardedeu, com et dic. Doncs escolta, gràcies per la trucada i gràcies per la informació. A vosaltres. Vinga, que vagi bé, Manel. I el secret de la ratafia està molt ben guardat. Maria Lluïsa Tarongina i l'herba de Sant Joan. Però hi ha un ingredient que només la Maria sap. Preguntem
la remena. La Mireia ens explica des de Matadepera, diu, l'altre dia al meu poble van fer unes xerrades sobre el remenant... van fer unes xerrades sobre remenant les cireres i van fer ratafia de cireres. Encara la tinc macerant. Diu, però Déu-n'hi-do els graus que té. De cireres, perquè ara que diu els graus, sí. sobre quins graus ens bellugaríem? Clar, ara, per exemple, si la fem doncs, amb alcohol, doncs amb un alcohol de 40 graus, llavors doncs, l'hem de rebaixar, clar, si no continuarà tinguent aquells alcohols de 40 graus. Al final, quan acaba la maceració, doncs llavors fem una mica d'almívar i la rebaixem doncs, fins a la quantitat de graus que si posem doncs, la meitat, si tenim 10 litres de ratafia i afegim 5 litres d'un almívar, no? Fet amb aigua bona i un sucre bo, doncs llavors, clar, rebaixem molt aquesta graduació. Molt bé, anem amb via telefònica. Montserrat, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Digues, Montserrat. Doncs mira, jo de ratafia n'hi he fet quasi pràcticament cada any, i només una cosa, els 40 dies de sol i serena són fantàstics, anar-la remenant contínuament, és més via casolana, anem a buscar les herbes, i, bueno, ara visquent a Barcelona ja és més complicat, perquè aquí no és la mateixa temperatura i és... veus? Podria ser això també. Sí, senyora. Sí, no té res a veure. Llavors, doncs, bueno, fins ara, doncs, a casa tothom, quan ja veus que és el temps, ja t'ho comencen a demanar i apa, a fer-ho. Fantàstic. Molt bé, doncs escolta, gràcies per la trucada. Gràcies. Molt bé, Adéu, bon que vagi dia. bé. Seguim via telefònica. Montse. Montse? Bon dia. Hola, bon dia. Bones. Digues. Bueno, nosaltres ens fem la ratafia aquí a casa cada any. Ahir precisament no la vam fer la nit de Sant Joan, que seria la nit màgica, però la vam fer ahir a la tarda i sí, amb nous xafades i tot d'herbes. Aquí al balcó també en tenim vàries d'herbes. També les tenim a sol i serena aquí 40 dies fins a la mare el 15 d'agost per colar-la. Sí. I nosaltres també cuinem amb aquesta ratafia. Digue'm un plat només, un plat que facis. Tal cosa amb ratafia. No, mira, nosaltres les galtes. Galtes de porc? Sí. O si no, un filet, un solomillo fet amb una mica de reducció de ratafia i una miqueta de parmesà per sobre, i és espectacular. Abans deia una cosa, la Iolanda Díaz, que amb el greix del porc i va perfecte, no?, la combinació de la ratafia. Sí. Jo li deia abans que, per exemple, com a tapa, hi havia menjat com a tapa un gotet de ratafia fresca amb rodanxes de llonganissa. Això també és molt bo. I, bueno, m'encanta. I el que vaig aprendre l'estiu passat és un còctel de ratafia amb una miqueta de cava sí senyor. Maceres una mica de pell de llimona amb un xupito de ratafia durant 10-15 minuts, després hi tires el cava ben fred i quedes com un senyor. Escolta, gràcies per la trucada. De res. Vagi bé, bon dia. Què us sembla? Anem cap al diccionari del Tàpies? Som-hi. Tàpies, va, vinga. Endavant. L'Esclat Bon Preu patrocina aquest espai. Avui el diccionari, que hauríem de dir que gairebé és un diccionari enciclopèdic, hi afegim el nom de mossèn Cinto Verdaguer. Home, il·lustre. I per què relacionat amb la ratafia? Doncs ara ho expliquem. Bé, com hem sentit amb les trucades dels oients i com heu explicat, la ratafia és un licor molt popular que es fa habitualment a les masies amb receptes familiars que passen de pares a fills. Resulta que una vegada es van reunir el bisbe de Vic, el de Barcelona i l'arquebisbe de Tarragona fent allò un petit concili territorial en una masia en presència de Jacint Verdaguer, en una masia on en aquella època es feia també ja la ratafia. Quan van acabar aquesta reunió, els bisbes van demanar que els portessin alguna cosa per beure i els van portar unes copes d'aquest licor. Bé, estaven discutint algunes coses i al final els bisbes van dir ratafiat, que en llatí vol dir queda signat. I diu la llegenda que el licor va quedar batejat com a ratafia i des d'aquell moment, sigui real o no, la seva història va lligada a la de Jacint Verdaguer. Diuen que d'aquí vindria la paraula també ratificar. És allò de signar un document. O sigui que podem dir que quan arribem a un acord ens podem prendre un gotet de ratafia i quedarà ratificat. I això ho posaria a totes les cases dels notaris.